Una de les proves més boniques de les que conformen el circuit internacional anomenat Red Bull Cliff Diving Series és la que es disputa a Polignano a Mare. És una ciutat italiana de la que s'entenen referències des de l'Imperi Romà. Però una de les principals belleses són els grans penya-segats que envolten la ciutat i que donen al mar Adriàtic.